El quartet Brossa ens ha interpretat Sant Martí del Canigó de Pau Casals. Hola, bon dia a tothom. Good morning. Thank you for being here. Moltes gràcies a tots i totes per ser aquí en aquest acte de presentació de la plataforma Diàleg Unió Europea-Catalunya del Parlament Europeu. El 9 de maig de 1950, gairebé 5 anys després del final de la Segona Guerra Mundial, el ministre francès d'Afers Exteriors, Robert Schuman, anunciava la proposta del govern francès de crear la Comunitat Europea del Carbó i de l'Acer, el primer pas per garantir que França i Alemanya no s'enfrontessin mai més en una guerra. Un discurs que va representar el primer pas cap a la creació de l'actual Unió Europea. El text de la declaració va ser obra d'en Jean Monnet. En llegiré només un fragment. La pau mundial no es podrà mantenir sense els esforços a la mesura dels perills que l'amenacen. La unitat d'Europa no es farà de cop ni mitjançant un pla únic. Es farà mitjançant realitzacions concretes i, primer de tot, creant una solidaritat de fet. L'agrupament de les nacions europees demana que desaparegui l'animadversió secular entre França i Alemanya. Aquesta iniciativa que volem endegar ha d'involucrar en primer lloc França i Alemanya. Amb aquesta finalitat, el govern francès proposa de posar-hi immediatament i posar-s'hi. És una qüestió ara per ara, decisiva. El govern francès proposa de posar tota la producció franco-alemanya de carbó i d'acer sota una alta autoritat comuna, en el si d'una organització oberta a la participació de la resta de països europeus. La posada en comú de la producció de carbó i d'acer garantirà de forma immediata l'establiment d'unes bases comunes pel desenvolupament econòmic. Serà la primera etapa d'una federació europea i canviarà el destí d'unes regions que durant molts anys s'han dedicat a la fabricació d'unes armes de guerra, les primeres víctimes de les quals han estat elles mateixes. La solidaritat que aquesta producció comuna crearà farà que la guerra entre França i Alemanya esdevingui no només inimaginable, sinó materialment impossible. La creació d'aquesta poderosa indústria comuna estarà oberta a tots els països que hi vulguin participar i proveirà en igualtat de condicions de les matèries primeres fonamentals per qualsevol producció industrial i assentarà les bases de llur unificació econòmica. I ara m'agradaria convidar a l'escenari a prendre la paraula l'eurodiputat per Esquerra Republicana de Catalunya, Jordi Soler, el periodista i exdelegat de la Generalitat de París, Martí Anglada, i la representant de l'Associació Catalana de Drets Civils, Diana Riba, que llegirà un escrit per part de Raül Romeva. Si vol pujar. Bon dia a tothom, autoritats, amigues i amics. Gràcies per omplir aquesta sala, gràcies per ser avui amb nosaltres i també molt especialment gràcies a l'Ateneu Barcelonès per haver-nos acollit. Avui presentem a Catalunya la plataforma de diàleg Unió Europea a Catalunya. Remarco que la presentem al nostre país, a Catalunya, perquè de fet la plataforma va néixer fa 5 mesos i ja va ser presentada allà on va néixer, al Parlament Europeu, a Brussel·les. Però pensàvem que era important portar la plataforma aquí i tornar-la a presentar perquè és una constatació, la presentació d'aquesta plataforma és una constatació que a les institucions europees no estem sols. Moltes vegades els 3 eurodiputats catalans que estem aquí ens diuen sembla que estigueu molt sols al Parlament Europeu. Doncs no estem sols. És cert que ens agradaria estar més acompanyats i també és cert que treballem cada dia per estar cada dia més acompanyats. Però la pròpia existència d'aquesta plataforma, de gairebé una quarantena d'eurodiputats de 5 grups polítics diferents i de més d'una desena d'estats membres, és la constatació que hi ha persones que estan amb nosaltres i que treballen amb nosaltres tenint clar que el que està passant al nostre país afecta a tota la Unió Europea i que, per tant, com a ciutadans i ciutadanes europeus que també són, se senten implicats en l'intent de trobar una sortida política i dialogada al conflicte que tenim.
Sabem que a Europa ni molt menys estem sols, només cal mirar les opinions públiques, els mitjans de comunicació, hi ha solidaritat a Europa, però a les institucions europees, repeteixo, també hi tenim amigues i amics. Per nosaltres el fet que hi hagi aquest grup té un valor incalculable. El fet que avui l'Ivo, l'Eleonora, l'Izaskun estiguin aquí avui representant aquest grup de gairebé 40 eurodiputats té moltíssim valor, perquè, parlem clar, no tindríem per què fer-ho. No tindríem per què fer-ho, però en canvi s'arremanguen i es mullen, ens ajuden i treballen perquè la democràcia i els valors fonamentals es respectin. Nosaltres creiem que no demanem res de l'altre món quan com a plataforma ens adrecem a les institucions europees. De fet, l'únic que els demanem és que quan actuïn ho facin honorant els principis fundacionals i els valors fonamentals de la pròpia Unió Europea. No demanem res més que això. La Unió Europea ni comença ni s'acaba amb els senyors Juncker, Tusk i Tajani. Hi ha una altra Unió Europea, hi ha una altra Europa, que és la que volem i que és l'Europa que avui, amb les intervencions, amb el que es parlarà i amb el que direm, quedarà també reflectida. L'Europa de la Declaració Schuman, que acabem d'escoltar un fragment, l'Europa dels valors, l'Europa de la solidaritat i l'Europa de la democràcia. Per tant, moltes gràcies, amics i amigues eurodiputats i eurodiputades. Vull recordar que entre els presos polítics tenim 2 exdiputats al Parlament Europeu. L'Oriol i el Raül, i només per aquest fet, de fet, els 751 eurodiputats i eurodiputades s'haurien de sentir gairebé obligats a reaccionar, perquè tenim 2 col·legues exeurodiputats a la presó per haver cregut també i aplicat els valors fonamentals sobre els quals volem que se sustenti aquesta Unió Europea. Res més. Moltes gràcies a tots vosaltres i endavant. Bon dia a tothom. Gràcies als eurodiputats per haver organitzat aquest acte extraordinari, especialment i per haver impulsat i donat vida a aquest diàleg a Unió Europea a Catalunya, aquests 40 eurodiputats, i especialment el senyor Ivo Weigl, el qual és per mi, des del meu cor, com diuen en anglès, warmly welcome. Vull recordar-los que aquest dimarts el president francès Emmanuel Macron va dir en el Parlament d'Estrasburg, vostès ho devien, molts de vostès escoltar-ho, va dir, parlant d'Europa, la nostra identitat és la democràcia. Bé, és una pregunta també welcome, també una afirmació que també és molt ben acollida. El que passa que hi ha una pregunta a fer. La nostra, de qui? La nostra identitat, de qui? Dels ciutadans? Dels pobles? Dels estats? De qui? Bé, en tot cas, Macron va quedar extraordinàriament bé amb aquesta frase i això dona peu, a mi em va venir al cap immediatament la figura d'una persona que a vostès potser els queda molt lluny, que es diu, està viu encara, Alberto Oliart. Alberto Oliart ara té 90 anys, el fa aquest any, va néixer el 1928. Alberto Oliart és una persona nascuda a Extremadura, a Mèrida, però amb arrels valencianes i que va estudiar a Barcelona, company de curs de Hilda Viedma i de Carlos Barral. Què passa amb Alberto Oliart? Alberto Oliart, advocat de l'Estat, va ser ministre de Defensa en Calvo Sotelo, el que va fer entrar Espanya a l'OTAN, el que ell era ministre quan això va succeir,
I per què els hi parlo jo d'aquest senyor? Perquè, miri, entre el 2009 i el 2011 a Televisió Espanyola no sabien qui havia de portar el timó. I va ser un dels pocs acords que hi ha hagut entre el PP-PSOE, els dos partits del sistema del 78, es van posar d'acord amb que el senyor Oliart portés Televisió Espanyola amb 81 anys. Molt bé, per tant és un home de l'establishment, és un home de l'Estat. És el que diré ara perquè es faci càrrec d'aquí, un home intel·ligent. Molt bé. Resulta que li van preguntar el 2010, hi havia hagut la sentència del Constitucional sobre el tema de l'Estatut de Catalunya i li van preguntar què n'opinava. És una entrevista que està a les hemeroteques. I ell va dir, atenció, diu, perquè hi haurà una reacció del poble català. Va ser profètic. Diu, hi haurà una reacció del poble català. Diu, i aquesta reacció serà diferent de tot el que hem vist fins ara. Saben per què? Diu, perquè serà una reacció democràtica. Què vull dir amb això? Deia el senyor Oliart. En aquella època es parlava molt de tsunamis, perquè el 2008 hi havia hagut el tsunami de Tailàndia i Indonèsia, no sé si recorden, per tant la paraula tsunami anava molt en boga. Diu, els catalans muntaran un tsunami democràtic. Un tsunami democràtic. Diu, i davant d'això, diu, l'estat espanyol no tenim eines per aturar-ho. No tenim instruments. L'estat espanyol té instruments i eines pel terrorisme, però no en tenim per un tsunami democràtic. Per tant, estic absolutament preocupat, estava realment l'home, això, el 2010, veu profètica, un tsunami democràtic davant del qual no tenim instruments i no sabrem què fer. I l'únic que tenim d'instrument és el terrorisme. Això aquests últims dies s'està comprovant, com que el senyor Oliart, ja dic, viu encara, a 90 anys va tenir molta raó. I per què també els dic això avui? Perquè la Unió Europea, d'alguna manera, li ha passat una mica 3/4 del mateix. És diferent, no es tracta, salvem tota la... Però el tsunami democràtic dels catalans també ha agafat la Unió Europea sense instruments, sense eines, sense preparació. O sigui que és un problema molt més general. Un problema molt més general. Per què dic això de la Unió Europea? Dic, home, perquè és evident que hi ha una pulsió democràtica a la Unió Europea, els eurodiputats i el Parlament Europeu en són la prova. És clar que hi ha una pulsió democràtica, però hi ha una solidaritat entre estats, que és la natural, que és la fàcil, i que és la que reacciona quan hi ha tsunamis de l'ordre que siguin. Solidaritat entre estats. Quin problema hi ha aquí? Que els estats no són democràticament homogenis. No ho són. Potser havíem tingut el somni en alguna època que ho eren, no. No són democràticament homogenis, cosa que ara és claríssima. I quan es produeix una solidaritat democràtica, volgudament democràtica, entre estats que no són homogenis en aquest aspecte, la conseqüència és que aquesta solidaritat pot ser, com de fet és, democràticament perversa. És a dir, que és fàcil d'entendre això. No hi ha homogeneïtat, hi ha solidaritat, es crea un resultat que pot ser, i de fet és, democràticament pervers. Molt bé, els he dit, això era per introduir el tema de la democràcia. Ara anem a parlar d'una sèrie de televisió. La sèrie de televisió és noruega. Es diu Occupied. Ocupats. No sé, alguns de vostès potser la segueixen perquè ja es pot seguir per alguna plataforma. Està tenint molt èxit. Per això en parlo. Ocupats. Què va passant? Què passa en aquesta sèrie? Es passa que a Noruega, és una ficció evidentment, a Noruega hi ha un govern radicalment ecologista que decideix, acorda, suspendre les extraccions d'hidrocarburs fòssils del Mar del Nord. Acorda això. Davant d'això es produeix una alarma general de tot el món, o receptor, com és la Unió Europea, o emissor, com és el cas de Rússia, es produeix una reacció contra aquesta decisió del govern noruec. Rússia envaeix Noruega per reobrir els camps de petroli del Mar del Nord amb l'aplaudiment de la Unió Europea. La connivència i l'aplaudiment. Vostès em diran, bueno, escolti, què ens ho explica? És una ficció, això. No veurà, però té èxit. I si té èxit és perquè és versemblant. És versemblant. La gent ho veu i no se sorprèn de que Rússia envaeixi Noruega ni de que la Unió Europea aplaudeixi. Això és el que ens ha de preocupar. Això és el que ens ha de fer pensar en aquesta qüestió. Per què passa això?
que es veu la Unió Europea aliada de Rússia amb un tema que és totalment contrari a molts valors europeus mediambientals. Per què passa això? Doncs passa perquè aquí hi ha una altra perversió, que alguns de vostès, alguns eurodiputats ho han treballat, amb algun llibre el senyor Tremosa va fer-ho, el tema de com els estats han anat triturant els esforços d'integració, ja no dic democràtics, no, diuen, miri, l'altre dia el senyor Jordi Soler en el Parlament d'Estrasburg va demanar als 3 presidents, els deia que havien de protegir els ciutadans davant dels efectes de la globalització, per això parlava dels drets dels catalans i de Catalunya. Protegir-los davant de la globalització. Bé, doncs per això hi havia, se'n recorden, en l'imaginari europeu, hi havia la unió en les polítiques d'immigració, la unió en les polítiques energètiques, la unió en les polítiques de telecomunicacions, la unió en la política bancària que encara camina però coixa. Tot això hi era i tot això va sent sistemàticament triturat per aquesta solidaritat estatal. Per tant, esclar, davant d'això, com no ha de tenir èxit l'Occupy dels noruecs? La sorpresa seria que no tingués èxit. Parlem finalment de Catalunya. Què hi pot aportar? Què hi pot aportar en aquest panorama? Què hi pot aportar el procés català i la situació que protagonitzem nosaltres ciutadans catalans? És evident que hi ha 2 elements que són totalment nous, que recorden molt el tsunami del senyor Oliart, el recorden molt, que és l'aprofundiment democràtic i participatiu. Això és una novetat a Europa. Això és una novetat, és el tsunami. I això és una porta oberta a l'aprofundiment d'aquests temes en la Unió Europea molt necessitada d'això. I a més també aporta, evidentment, la mobilització populars pacífiques, que és un dels temes de les senyes d'identitat nostra. Dit d'una altra manera, el que està fent Catalunya és obrir les portes, recorden, en un dels tractats fundacionals de la Unió Europea es parla dels pobles d'Europa. Dels pobles. Hi ha un tractat que parla dels pobles, que això ha sigut recordat per alguns juristes amb els temps que ara corren en Catalunya. Aquella època es va dir, encara justifica ara, que es va parlar dels pobles pensant en els pobles de l'est d'Europa, que n'hi havia que no eren estats, recordin els bàltics, que formaven part de la Unió Soviètica, per atreure, per deixar les portes obertes a una futura integració d'aquests països de l'est, es va posar en el tractat pobles d'Europa. Doncs ara ha arribat l'hora de mirar cap a l'oest, perquè també hi ha pobles d'Europa a l'oest, i Catalunya n'és un. Què pot aportar a l'Europa dels pobles i dels ciutadans? Doncs miri, pot aportar part de la solució. Diuen que Catalunya és un problema. No, Catalunya forma part de la solució. Hi ha un problema a Europa, ja els he explicat, hi ha un dèficit democràtic evident i Catalunya forma part de la solució, ha de formar part de la solució. I vull acabar amb una cita de l'eurodiputat Terry Cabras, que diu, sabem que aquí a Catalunya som molt proeuropeus, volem una Europa millor, volem una Europa extraordinària, volem una Europa sobretot democràtica, volem una Europa molt integrada, molt bé. Doncs llavors diu, és que Catalunya necessita Europa, diu la gent, Catalunya necessita Europa. I el senyor Terry Cabras diu, és Europa que necessita Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Martí. Ara el torn de Diana Riba. Bon dia a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquest acte. Gràcies per trobar temps avui per estar aquí amb nosaltres, la presència i l'interès per la situació política catalana. Voldria començar agraint també als membres del Parlament Europeu que han organitzat aquesta presentació, a Josep Maria Ricabres, a Ramon Tremosa i al Jordi Soler, i al president d'aquesta plataforma, el senyor Ivo Balbi. Soc conscient de tota la bona feina que esteu fent duent a terme al Parlament. Crec que aquesta trobada en ella mateixa il·lustra el vostre èxit a l'hora de fer que les qüestions catalanes siguin ben conegudes a la Cambra Europea. Personalment també vull agrair l'interès mostrat cap al meu marit, pels seus membres. Avui veig cares conegudes, amics i col·legues amb qui el Raül va treballar durant 10 anys, com a membre del Parlament Europeu. Ell estaria molt content de poder trobar-se avui aquí amb vosaltres i en el seu nom us ho agraeixo doblement. Sens dubte, aquells anys atrafegats i emocionats, el Raül i la seva família eren plenament conscients del gran honor que suposava representar
el nostre poble en qüestions que signifiquen tant per Catalunya, com tot el que té a veure amb Europa. Europa és una idea estimada pels catalans, sempre ens n'hem sentit part i sempre l'hem vista com una font d'inspiració per transformar la nostra pròpia realitat. Malauradament, avui el Raül no pot ser aquí. Fa 60 dies que està empresonat, junt amb 8 persones més, acusades de rebel·lió contra el Regne d'Espanya. Un delicte que justifica en un alçament violent contra l'Estat, que no ha existit i que comporta una condemna fins a 30 anys de reclusió. Des de la presó d'Estremera, a 700 quilòmetres d'aquí, em demana que us adreci aquestes paraules. Amics i amigues, m'heu vist al Parlament Europeu defensar els drets i les llibertats, individuals i col·lectives. També m'heu vist defensar la pau i els drets humans arreu del món. No només m'hi heu vist, sinó que molts cops ho hem fet plegats. Els que em coneixeu sabeu que sóc una persona pragmàtica. Hem negociat desenes de resolucions i d'informes i sempre he intentat cercar el diàleg, el compromís i l'acord. Mai he defugit cap debat, perquè crec que els problemes polítics s'han de resoldre dialogant, parlant, fent propostes, negociant i arribant a compromisos. Us he parlat de Catalunya, d'Espanya, dels problemes que hi tenim. N'hem parlat molts cops i us he explicat que només es solucionaran negociant i parlant. I que si no, senzillament no es solucionaran, empitjoraran. També molts cops us he demanat ajuda per encetar una negociació que ens permetés reconduir el nostre problema. Us hi heu implicat sempre, aquest cop també. Per això us agraeixo la creació d'aquesta plataforma de diàleg i la feina tan necessària que feu avui. Fins ara, el govern espanyol no ha sabut ni ha volgut fer allò que es suposa que fan les democràcies occidentals modernes, fer política. Hauria pogut sospesar millor la manera d'articular la diversitat dels seus pobles en un context de llibertat i de democràcia, amb un esperit i una pràctica que la solidaritat que permetés reforçar algun projecte en comú. És una via que jo havia defensat sempre al Parlament Europeu, però que mai va ser escoltada ni apreciada. Al contrari, l'elecció que va ser per la coerció, la judicialització i la repressió. Un camí que s'estén cada dia a més àmbits contra tota dissidència, tant a Catalunya com a Espanya. Soc a la presó perquè no ens n'hem sortit a l'hora de parlar, i soc per fer política, i els que ens hi han posat ho han fet perquè han renunciat a fer política. La privació de la llibertat és una pena d'una severitat extrema, no només per a mi, sinó per les nostres famílies, i també per tota la gent que considera profundament injusta aquesta situació. Com a eurodiputats, com a defensors del projecte europeu, compartim que la manera com Europa gestiona els desitjos d'aprofundiment democràtic dels seus pobles, així com tot el que afecta a les seves identitats, definirà la seva credibilitat a l'hora de defensar els seus valors i els seus principis fonamentals. Si es vol, com ho volem nosaltres, que Europa tingui la força suficient per projectar arreu del món un ideal de societat inclusiva i respectuosa amb els drets humans, és indispensable que no dubti al moment de posar en pràctica els seus propis valors. Catalunya ha sigut sempre europea i europeista, i sempre hi serà. Avui Europa no pot tancar els ulls a aquesta realitat. S'hi juga la seva credibilitat. Confio que aquesta Europa la sabrem fer junts i que la sabrem fer millor, solidària i justa, unida i diversa i profundament democràtica. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Diana Riba, Martín Glada, Jordi Soler, i moltes gràcies, Raül Romeva, per les seves paraules.
La plataforma Diàleg Unió Europea-Catalunya està formada per 31 actualment eurodiputats d'11 països i de 6 grups polítics diferents i persegueix principalment assolir 4 objectius. L'alliberament dels presos polítics i líders socials que estan a la presó, l'anul·lació de l'article 155, a partir del qual servidors públics escollits democràticament han estat destituïts i les institucions catalanes intervingudes. La mediació de les institucions europees en el conflicte, perquè no el considerin un afer intern d'Espanya, sinó de la Unió Europea, i l'assoliment d'un acord negociat entre Espanya i Catalunya que hauria de concloure amb un referèndum pactat. Però no em pertoca a mi explicar-vos en què consisteix la plataforma, sinó el seu president, l'eurodiputat del Partit Eslovè Liberal Europeu, Ivo Weigl, i les eurodiputades Izaskun Bilbao, del PNB, i Eleonora Forenza, de l'Istat Cipres, l'altra Europa. Així que els demanaria, sisplau, que pugessin tots tres a l'escenari. Us recordo que per la traducció de l'Ivo hi ha traducció simultània. Thank you. Dear friends, I knew that it will be very difficult for me to speak about such important thing as it is freedom. And okay, and therefore I have some papers here, but I just took one which I made the notes yesterday evening after having a very inspiring meeting with a representative of different civil society organizations. And we were talking about the main problem, main task this group, this platform for dialogue is having at this moment. How to spread the news, how to spread the alternative fact, because the fake facts are spread very efficiently by the state media, by the politicians, Spanish and others. But one of the reasons why I think this encounter, this meeting, has a sense is to persuade us and you not to lose hope, not to give up, because what my distinguished colleague, I recognize the language and the thinking of an excellent journalist. I used to be journalist 20 years also, and I still am thinking in the terms of communicator. You have to communicate directly to the people to whom you write. And it is the same in the politics. So I follow what you were saying about what the modern politics is. Modern politics has nothing to do with the institutions of 19th century, and even less with the constitutions which have been written under the pressure of history and under the pressure of people who couldn't change their pattern, their understanding of what doing good for the people, for the others means. So don't be surprised that Europe is so unacceptable silent about
about what is happening in Catalonia. It is shocking that so few people are ready to speak out and to say it's about the democracy of the future. It's not about the rules of the past. It's about the world of the young generation. Once this type of politics, which still is ruling the world, will be put where it belongs. You quoted French president and his speech in the European Parliament. It was interesting when Jordi and me were discussing it yesterday. He was encouraged with this speech. And I, as a critical journalist, I was looking for what was wrong in the speech. And I myself wrote an article with saying it was a very bad coincidence that 3 days before he attacked Syria. On what basis? On what basis of international law? Whom did he question? Donald Trump. Two biggest losers in the world policy in this moment, British and American leaders. So a half of credibility when you speak about sovereignty, and that's what was the main point of the speech. Was it a sovereign decision to open a new wound in the international scene? Isn't it enough that we are paying the bill for American arrogance in Iraq? I recall an interview, you can find it on the internet, from General Wesley Clark, when he is talking about how it happened, the invasion on Iraq. He said, well, one morning, it is not a fake news, it is a live interview, so it is still on the internet. He said, one morning a colleague of mine, a general, called me and said, well, no, we are going to attack Iraq. And I asked him, why? Well, he said, well, we have hardware, we have folks, we have army, so we are going to attack them. I don't know why, but we'll do it. No? And they did it. And now we are dealing with the consequences. Millions of people who lost their homes, first in Iraq, then in Syria. Tomorrow it might be Iran or some other country. Afghanistan is already a country of mass exodus. So who gave the mandate to these people to destroy the world? A new understanding of policy is needed. And in this light, I am engaged in the problem of Catalonia. Because nobody can take away the right of self-determination to any nation in the world. Nobody. And instead of understanding that in the European prospect, in the European context, which we all believe in, you nicely said, Catalans are Europeans. And when we had this mass meeting in Brussels, I was honored to be a speaker there. I was fascinated with the anthem song in Catalan language. This was my first thought. I said, how wonderful it is to listen to an European anthem in Catalan language. As it was fascinating today, this start. You know, before I came here, I said, well, you should not speak emotionally. Stick to rationality. Be serious. Don't allow yourself
to swim on the emotions, no? But it is impossible, no? Also after listening to you. Raul was my friend, no? And still is, of course. No? And he is an inspiration also for me, why I'm here. It is outrageous, it is absurd, it is a Schweinerei, no? To put elected members of the parliament, of the governments, to jail under such circumstances, to humiliate them. When you don't have argument, then you humiliate the person. You humiliate the representative, and that way you can then have the self-satisfaction. I succeeded to humiliate the nation, all of them. So that's the logic of what I was seeing in the case of, and in events of the 1st of October. Whoever can understand what the confrontation between the idea of people and politics for the people and by the people and authoritarian I failed the word. Self-justifying, that's what I wanted to say. Self-justifying attitude of authoritarian politics. Nah? This is the difference. Nah? And when I saw last Sunday, knowing already that I will be here today, I saw this demonstration. Such a wonderful event. Nah? Such a wonderful statement. I know how Catalans can be depressive, can be simply sad with all what is happening, but no, they show the strength of peaceful, showing its ideal and its commitment to their leaders. So I think I should stop here. I think you need not us, Catalonia and Spain. I am making no difference. I am making no difference coming here between those who are pro-independence and who are against independence. I'm ready to discuss to everybody of them and listen to the arguments. Everybody has his case, personal and rational. So, but democracy is all about understanding each other, speaking to each other, finding the way of compromise, and be able to put in the context of the future. We have to believe in the future. And you know, maybe in 30 years from now, Catalonia will be for sure one of the stars in the European Union, independently of how the legal way is to realize this. I'm always saying when I'm trying to be balanced as I should be, I'm not advocating the solution for, it is your thing, it is your battle, it is your dreams. We realized our dreams in Slovenia. And I will repeat what I said in Brussels. The circumstances when Slovenia got independence were different. But it doesn't mean that there are not many similarities in it. When I was listening to the music of Pau Casals, and I found his speech on the internet, this is the same thing we had, the same ratio, the same emotions. So the dream can become truth if you believe in it and if you work for it and if you get the circumstances. But the circumstances are not the element which is decisive
for whether you have the right on self-determination or not. You have it, simply, always. Nobody can take it away. Thank you. Yeah. Thank you very much, Mr. Weigel. Izaskun? No, sorry. Izaskun Bilbao? Sorry. No. Go ahead. I don't know you. Bon dies a tots i tots. Gràcies per ser aquí en un acte molt emocionant per a mi. Egun on guztioi, mila esker gurekin hemen gaur egoteagatik. Eta niretzat oso ekitaldi hunkigarria da gaur hemen guztion artean egiten ari garana. Quiero comenzar esta intervención con un recuerdo para las personas que han tenido que abandonar su hogar a causa de una persecución política. El presidente irregularmente destituido, Carles Puigdemont, les consellers Toni, Lluís, Meritxell y Clara, Marta y Ana, y a todas las personas injustamente encarceladas por sus ideas políticas. Vivir en la cárcel privado de libertad es una de las peores experiencias a las que puede enfrentarse un ser humano. Por eso me duele el sufrimiento de Carme, de Dolors, de Joaquín, de los 3 Jordis, de Josep, de Oriol y de Raúl. Y quiero subrayar además sus permanentes y ejemplares llamamientos a la paz y a la concordia. Permítanme una mención especial a Oriol y a Raúl, compañeros la pasada legislatura en el Parlamento Europeo. Sus currículos profesionales, su compromiso político en favor de la paz y la democracia, su exquisito comportamiento personal y su trayectoria vital acreditan un bagaje democrático que no encuentro en los autos que redacta su carcelero. No olvido un sufrimiento que es el de todos los que creemos en la democracia. Y me produce una profunda tristeza la que fabrica la injusticia y el abuso de poder. Por eso les animo a que arropemos con un aplauso el injustificable calvario por el que atraviesan 9 ciudadanos que son gente de paz, que jamás han empuñado un arma, que jamás han incorporado la violencia ni como hipótesis a su praxis política. Sería muy fácil para mí, les aseguro, convertir esta intervención en una sucesión de los duros adjetivos que merece una conducta como la que les mantiene en prisión, la que se basa en la lógica del enemigo. Pero estoy aquí para otra cosa. Estoy en esta plataforma y por eso me gustaría aportar serenidad y reflexión. Porque nuestra plataforma no es un agente de combate, sino un instrumento al servicio de la paz, de la palabra y el diálogo, tal y como hemos escuchado a Ivo. Las palabras gruesas insisten en la dinámica del enfrentamiento y aquí necesitamos justo lo contrario. Es hora de cambiar las palabras de destrucción recíproca por los discursos de seducción masiva, aunque sea difícil. Quisiera por ello empezar recordando que en Cataluña hay un problema político. Al margen de la ley no se puede resolver, pero solo con la ley tampoco, especialmente si ésta se retuerce para llevar al campo del derecho penal un intercambio de puntos de vista. Por eso quienes impulsan esta especie de cruzada deberían de asumir, más tarde que pronto, que nadie en Europa cree que unos políticos que trabajan con la paz y la palabra, que han animado manifestaciones masivas, lúdicas y festivas, son un atajo de rebeldes. Ese relato es menos creíble porque lo apadrina la cúpula judicial de un Estado que sufrió un golpe de Estado y 40 años de dictadura que produjeron 1 millón de muertos. El Tribunal Supremo de un país que niega verdad, justicia y reparación a más de 100.000 familias que siguen buscando en las cunetas
a sus parientes desaparecidos durante aquella dictadura. Un lugar que padeció una asonada militar en 1981 que pretendió devolvernos al pasado. Entonces vimos divisiones acorazadas por la calle. Vimos guardias civiles tomando el Congreso por las armas. Aquellas sí fueron rebeliones ejecutadas con violencia para derribar el orden constitucional. Equiparar esos golpes de Estado, esa verdadera rebelión con el procés catalán, no tiene contacto alguno ni con la mesura ni con la realidad. Mi segunda aportación pretende insistir en que la solución de este problema solo puede ser una solución política. Estamos construyendo una nueva soberanía europea, una forma de convivir que implica una renovación de las notas que caracterizan los Estados-nación. Ese proceso considera una riqueza nuestra diversidad y solo puede llegar a buen puerto convenciendo, seduciendo, consiguiendo la libre adhesión de todos los elementos que quieren participar en él. En ese contexto, las ideas del siglo XIX no funcionan. Y en esta dinámica, quien no sea capaz de reconocer su propia diversidad y abordarla convenciendo, resta en el proyecto europeo. Por eso el tratamiento que está ofreciendo España al proceso catalán no suma en la Unión. No se entiende en Europa, a pesar de la decepción que todos tenemos por el silencio, como lo ha comentado también Ivo Weigel. Las opiniones públicas de los principales Estados miembros claman contra la represión y las euroórdenes encallan en los sistemas judiciales de 3 Estados miembros y en el de Suiza también. Nosotras y nosotros somos testigos de la enorme preocupación que el problema despierta en Bruselas. El mensaje que llega es nítido: apaciguar el conflicto y reconducirlo a las vías del diálogo, de la negociación. En este crítico momento de la reconstrucción, de la construcción europea, convertir en una causa penal un debate más de los que se centran en los conceptos de soberanía e identidad va contra la voluntad de las personas, va contra la historia, contra el derecho y contra la lógica. Y por eso hacemos un llamamiento a reconocer y respetar al otro, a objetivar las diferencias que separan a las partes y las afinidades que las unen, a procesarlas utilizando el método que el propio presidente Macron apadrinaba esta misma semana en el Pleno del Parlamento Europeo. El presidente francés no apoyó la solución penal para este problema. La pregunta que se le formuló al respecto perseguía una respuesta en esta línea, pero Macron, creo sinceramente, que estuvo a la altura del proyecto renovador y europeísta que patrocina. Así, alabó la diversidad y explicó que el contenido de la soberanía estatal clásica está cambiando. Esta, dijo, no tiene por qué fragmentarse hasta que los ciudadanos decidan otra cosa. Casualmente, la última parte de la frase desapareció de todas las referencias que a este concreto punto de su intervención se han dedicado en la prensa española. Lógico, porque remite a un método opuesto al utilizado aquí, el de reconocer al otro, negociar, innovar, arriesgar, preguntar a la gente y democráticamente decidir. Una fórmula en la que una inmensa mayoría de la sociedad catalana coincide, y esta es una base para el acuerdo. El europeísmo, la apuesta por el proyecto europeo, parece unirnos a todos. Cuando Schuman propuso la gestión mancomunidad del carbón y del acero, tal y como se ha comentado hoy por la mañana, arremetía contra un auténtico tótem de la soberanía de los estados que se habían enfrentado en sendas guerras 2 veces en 30 años. Ningún tribunal prohibió aquel debate. Ningún juez procesó al entonces ministro de Exteriores del gobierno francés por proponer una idea que no cabía en las constituciones de la época. Ningún periódico insultó. Ningún charlatán animó a volar cervecerías. Aquella visión, en cuyo origen estuvieron desde el principio catalanes y vascos, acabó para siempre con la amenaza de una nueva guerra total en territorio europeo e inició el proceso institucional de la construcción europea. Entre esa forma de entender la política y poner la ley y el derecho al servicio de las personas
y la sacralización de conceptos decimonónicos que paraliza cualquier solución al conflicto catalán, hay una distancia sideral. La que separa a Beethoven de Millán Astray. El prolífico músico alemán firmó entre miles de obras maestras su 9ª sinfonía, la que incluye el himno de la alegría, que es el de la Unión Europea. El militar golpista español fue fundador de la Legión, cuyo lamentable himno, Novios de la Muerte, cantaban con arrobo los máximos responsables gubernamentales de educación, justicia, interior y defensa la semana pasada, en la Semana Santa. Nosotros estamos aquí. Nosotros hemos formado esta plataforma porque preferimos el arrojo de Schuman, el liderazgo de Helmut Kohl, a la politiquilla del sondeo y el corto plazo que juega con la convivencia de conseguir un puñado de votos. Entre el golpista Millán Astray y Beethoven, Europa elige sin duda al segundo. Nuestra misión es recordarlo todos los días y propiciar que la salida de este conflicto sea leal compañera de la alegría en vez del estéril novia de la muerte. Muchas gracias. Muchas gracias, Izaskun Bilbao. Y ahora sí, eskerrik asko. Y ahora sí, Eleonora Forenza, en scusa per prima. Good morning, everybody. Sorry for not speaking Catalan language. And I really want to thank you for organizing. I want to thank you, my colleague, for organizing this event, because they are giving me the possibility to make my duty. And my duty is to show that Catalan people are not alone, as Jordi said, and that Catalan people are European citizens, and they must have the same right of the other European citizen. I think that we have to make it clear that what's happening here, it's not a Spanish affair, it's a European affair. And there was a lack in the European politics in building a dialogue, not only with the Spanish government, but also with the Catalan institution. And I want to say you sorry in name of the European Parliament for this lack. I think it's a shame on Europe what happened. As a platform, we call for the release of all political prisoners. We call for not to extradite Puigdemont and the other people that are on exile. We call for a European Union to play a role in a dialogue with Catalan institution. I think that it's unbelievable that in 2018 we hear about exile, pre-trial prisoner. It's a sort of ancient regime, and I feel as a member of European Parliament, I feel shame. I feel shame because this is happening in Europe now, and European institutions are silent about this. Jordi was saying at the beginning of this meeting that we are thinking about trying to build another Europe, a Europe different from the one of Tajani and Juncker. And I think it's true. I think that we should build a Europe in which organizing a referendum is not punished as a crime. I think that we should build a Europe in which giving solidarity to people crossing the Mediterranean is not punished a crime. And I want to say that I had the possibility to show my full solidarity to Proactiva Open Arms that was held
was arrested and sequestrated in Italy as they were criminal people. They were just giving solidarity and rescue to people in the Mediterranean area. So I think that people's self-determination should be a pivotal right in the European Union. People's self-determination. And when I see that there is a silence in European Parliament about the repression that the images of repression that we have seen during the referendum of the 1st of October, I think that it's true. Catalan people are part of the solution, and the behavior of the European Union now is part of the problem, because it's not acceptable the repression that was held against Catalan people the 1st of October. It's not acceptable the silence about the elements of continuity in the Spanish Constitution with the Francoism era, about monarchy, about impunity, about nationalism. It's not acceptable that we are silent about the application of the Article 155, the application following an amendment that was rejected in the writing of the Spanish Constitution. Catalan issue is part of the solution, yes. Because in Europe now, we have a lack of democracy, a lack of role of the parliament, a lack of role of representative assembly. And you have, on the other side, a tradition of participation, of democracy, of autonomy. And I think that this should be a model for European institution and for the European future. I'm nobody to propose a solution, autonomy, independence, but I am sure about that Catalan people have the right to decide. And I am with them to defend this right as a European citizen and a member of the European Parliament. Thank you. Gràcies. Gràcies a Leonora Forense. Ara obrirem un torn de preguntes amb els representants del Parlament Europeu i membres de la plataforma i per vosaltres, per preguntar. Agafarem les preguntes i les contestaran totes al final. És a dir, que si teniu preguntes per ells. Amb algú en concret o qualsevol? Si consideren que el Juncker i el Tajani estan més en una banda de l'opinió de les autoritats europees i el Tusk en una altra, o tots tres són perfectament superposables? Has retingut? Sí? Una altra pregunta? Hola, bon dia. Voldria saber si en tot aquest temps, des que vam tenir l'episodi de l'1 d'octubre, fins ara s'ha parlat molt de que el Parlament Europeu se n'ha parlat en els passadissos, però se n'ha parlat poc en el plenari. Voldria demanar quina és la percepció i si aquesta ha canviat en funció de tots els esdeveniments que s'han anat produint, especialment la persecució judicial i tot l'episodi al voltant de les decisions dels jutges, tant alemany com belga, si això ha modificat aquesta percepció i si hi ha oportunitat d'allò que sembla que es parla als passadissos del Parlament Europeu esdevingui un debat obert i transparent en el plenari sobre la situació actual i finalment si creieu que aquesta plataforma pot ajudar a facilitar que hi hagi un debat molt més obert i transparent sobre el conflicte polític que es viu a Catalunya. Un moment que
que acabem de prendre notes, perquè em sembla que era... Go ahead. Endavant, doncs. Sí, volia demanar a la senyora Bilbao que respongués una mica a veure, fins ara hi ha hagut la postura del PNV no volent col·laborar en els pressupostos d'Estat. Mentre hi havia el 155, que encara està en actiu, aquesta postura semblava com una pinça de solidaritat dins del conflicte que ens ajudava molt i crea grans problemes en el govern espanyol. I en aquests moments, quan el conflicte encara està actiu, perquè encara no se sap quan s'aixecarà el 155, com és que el PNV està rectificant aquesta postura i està cedint a les pressions del govern espanyol? Gràcies. Molt bé. Una altra pregunta aquí? Una pregunta molt simple. Voldria saber si aquesta plataforma es presentarà a Madrid i si compta amb el suport d'algun diputat espanyol, d'un eurodiputat espanyol. Alguna altra pregunta? Sí, tenim un aquí. Hi, my question goes to both the MEPs, foreign ones, both Mrs. Forenza and Mr. Bagel. Do you think that we will be able to export our model of pacifism to maybe the movements that are maybe less, like maybe more Eurosceptic in the future? Maybe in a way, how do you think it's possible to export this movement to other countries? Thank you. Tenim una pregunta aquí. No és una pregunta, és un agraïment. És un agraïment a la iniciativa, un agraïment als eurodiputats i a qui ha organitzat aquesta plataforma. Moltes gràcies. D'acord, doncs moltes gràcies. Passarem a respondre aquestes preguntes. Si ens quedés una mica més de temps podem recollir alguna altra pregunta, però em sembla que en tenim prou. So, whenever you want. Thank you for your very kind response. Thank you for your attention when we all were speaking. I was feeling that I'm speaking to you and I got something from you back. First, about comparison about our European Union leaders. There may be a difference between the two persons on one side, Tajani and Juncker, and Tusk. There is a difference, without any doubt. And the Polish has shown what the difference is, because Tusk is now pushed aside. But all three of them are members of the European People's Party. And what I didn't say before is my very, very critical point on how European People's Party is forming their position on different issues, Europa and worldwide. But the main concern sometimes is to back their own people. Where the government is led by the People's Party Prime Minister, they will back him independently whether he is an autocrat, there were cases where there were criminals also. But if independently of what kind of rule
they have and what kind of politics they pursue. And there is a shadow of this kind of behavior of European People's Party also in how Europe is treating the Catalan problem. So there is a mud which enables the European countries to be more proactive, pro-democratic, pro-visionary when we are talking about what is happening in Catalonia. So there's a big responsibility of European People's Party. This party is completely uncritically backing Spanish government. And therefore Mr. Rajoy is so eloquently self-confident when he is speaking completely unacceptable things and violating values and behaving like autocrat. I can choose another word, but I will stop here. Then the question why in European Parliament we don't speak on our formal meetings about situation in Catalonia. Well, I mentioned the reason. It is we cannot speak formally in the plenary or in the committees without the consensus of the biggest party, People's Party, and they are blocking, like in United Nations, you know. When the French raises veto, I cannot speak about the Western Sahara problem. By the way, I was expelled once from Morocco because of my engagement in Western Sahara. And when you know, we are always having resolutions about Russia. No? We discussed it the day before yesterday, blaming Russia and counting how many times they used veto. Well, it is not good that they are using veto, but the Americans are doing the same, and we are not criticizing them for what they are doing. So it is not about making, you know, all of them are doing something which is questionable. No? And European People's Party is preventing us to be able to put the issue of Catalonia and democratic dialogue to the plenary. This problem has deserved to be debated in the plenary. Nowadays we only can and colleagues are using this. So on the edge of some other debate, we raise the issue of Catalonia, but never as a European problem, never as a problem of democracy and repression in one European country. We even didn't react. It is shameful that the President of European Parliament did not express his position. We asked him, and he didn't, concerning the 2 members of European Parliament to be in prison. Neither Schulz nor Tajani answered. They didn't answer on our request. No? Then there is a question about what the platform can do in order to gain more support in European countries, in other countries. That was something we were debating yesterday evening with the representative of civil society. I think we should be more active in looking for the support of the countries, nah? Be it governments or civil society. Nah? It should be maybe next step also for our platform to make presentations like this in some countries who will be ready to accept such debate. I think there are many countries where we can, in order to keep the topic alive, the pressure
life, no? To show that there is widespread support for democratic requests of Catalan people. Why we don't have any, besides of us here, Spanish People's Party members in our group? Well, why? Not only that they don't show any desire to do what actually is an ingenuine task of every member of European Parliament, to be open for dialogue, to discuss with those with whom they disagree or support those whom they agree. Not only this, but they are actively, most of them, actively exerting pressure on single members of our task, of our group, and which caused in some cases even that they apologized to us, but they said, well, you know, they almost blackmailed me to withdraw my signature. So it happened. It happened under the pressure of the Spanish members of the People's Party. And I don't know, I hope some of them might change their mind. Let's hope. Hope is the last to die, or something like that. Then I think, you made in a question there was a connection between the raising Euroscepticism and the conception of pacific resistance or peaceful and constructive debate. Of course, there is a link. No? Who will prevail? Are we on the way that Eurosceptics and populists will prevail in Europe, or somebody who has a vision of a democratic and peaceful Europe? And this answer at this moment cannot be answered. Maybe it would be more visible after the next elections, no? In some countries and in European elections. I must tell you that it is my second term in European Parliament. And in this Parliament now, there is absolutely different atmosphere. More populism, more aggressive speech, more intolerance, more nationalism than it was before. I hope that this trend will not continue, but I'm afraid it will. It will. So therefore, it is so important to speak, to preach, to believe in a different type of politics and different type of values. Thank you. Thank you. Yeah, or you have something to add? Sí. Gracias por las preguntas. Creo haber entendido, y añadir simplemente por hacer concreciones en relación con la posición de Juncker y de los responsables institucionales. Hemos visto todos que han optado por el silencio. Incluso el presidente del Parlamento Europeo, que en un primer momento hizo referencia a la necesidad del diálogo para este conflicto, una semana más tarde, supongo que presionado por las autoridades españolas, dejó de hablar de esta manera, y efectivamente eso significa que no preocupa. Yo no es la primera vez que digo que preocupa, porque hay muchísimas personas y también algunos comisarios que cada vez que nos ven nos preguntan qué va a pasar, qué situación, no se entiende, pero sin embargo es verdad que hay una especie de silencio al que nadie se atreve a decir públicamente nada, porque creo que el gobierno español está haciendo la presión necesaria. Pero al final, con el relato que hemos hecho, hay evidencias y todo el mundo está viendo lo que está ocurriendo, sobre todo con el tema de las euroórdenes. ¿Va a cambiar, ha cambiado algo la percepción con el tema de las euroórdenes y los últimos acontecimientos? Yo creo que sí, aunque no
no haya expresiones públicas, a nosotros en el ámbito privado, a todos nosotros sí que nos hacen comentarios, porque la gente no entiende que alguien quiera defender una rebelión, por ejemplo, y además lo identifique con el uso de la violencia cuando todo el mundo conoce y ha visto, ¿no?, lo que estaba ocurriendo en Cataluña. Y por lo tanto, bueno, pues esas percepciones están ahí, pero hay un manto de silencio, es verdad, para nuestra decepción. Si se va a hacer la presentación en Madrid de la plataforma, la verdad es que por el momento no lo habíamos pensado, porque estamos pensando en hacer otra cosa con otro tipo bueno, de alguna manera, de falta de reconocimiento de derechos humanos en el Estado español, y seguramente el mes de mayo estamos trabajando para que podamos celebrar una jornada donde se hablará una vez más de lo que está ocurriendo en el Parlamento. En relación, hay una pregunta concreta. Yo no es que no quiera responder a lo que pasa con los presupuestos, pero realmente a veces nos da pena que queramos poner en valor pues la plataforma con el esfuerzo que esto supone y bueno, pues haya preguntas que de alguna manera puedan distorsionar lo que es la presentación de la plataforma. Pero en cualquier caso voy a responder. Ayer la ejecutiva del Partido Nacionalista Vasco sacó una nota de prensa y dio su explicación. El hecho de no presentar una enmienda a la totalidad, la misma nota, y hoy había una rueda de prensa, decía que suponía dar otra oportunidad para forzar el entendimiento, porque nosotros estamos frontalmente en contra de la aplicación del 155, estamos en contra de la judicialización de la política, estamos en contra de la situación de excepcionalidad que se vive, y esto no significa que hayamos aprobado los presupuestos, porque todavía hay varias votaciones en el mes de mayo. Hemos explicado que esta es una oportunidad para que el Gobierno español reflexione también, porque nosotros hemos tenido claro nuestro compromiso y nuestra solidaridad siempre con Cataluña. Y me daría mucha pena que por esta cuestión y las explicaciones que se han dado se cuestionara la solidaridad, el apoyo y la proximidad que el Partido Nacionalista Vasco ha tenido siempre. Y también en todo este proceso. Y quiero recordar el papel también importante que tuvo el lehendakari Iñigo Urkullu en unos primeros momentos. Ahí está la explicación, ahí está el compromiso y ahí está nuestra solidaridad siempre. Yo no estoy aquí por casualidad. No hay otros diputados. Gracias. Eleonora, do you want to first? Yeah. I'll try to answer to the question very shortly, because I agree very much with what you said before. I think there is a deep and a huge responsibility of the Popular Party and the President of the European Parliament, that is from the Popular Party, in the inhibition of a full debate in the European Parliament about the Catalan issue. And as you said, it's difficult to have the possibility to discuss something, a topic in the plenary of the European Parliament, if you don't have the support of the biggest group of the Parliament. So it's very difficult to push for it without the support of the popular group. And I think this is one of the reasons why Rajoy could be so confident in the silence or in the complicity sometimes of the European Union. But I think that, as you asked me, it's very important to make and to build awareness of the European people about what's happening here. I think it's very important to make it clear that the situation is that the approach, the penal approach to a political problem is not acceptable in Europe. I think this is the most important message
to spread in the common sense of the European citizen, to make it clear to European people in other countries, in other member states, about the Catalan issue. I think that it's very important, for instance, it's not a joke. It's not a joke, but this platform should promote the study of history in school. Because I think that the ignorance about the history of the Catalan tradition, of Catalan history, is something that allow to represent what's happening just as a Spanish affair. So, I can speak about Italy, about the media representation of the situation here. It's just something that was on TV program during the repression of October and when Puigdemont was arrested. After, in the beginning, in the middle, there was the silence, but there was debate in political movements. And the debate was also connected with, for instance, what happened here in solidarity with migrant people, with the big demonstration on solidarity and welcoming refugees. Because I think that, as Jordi said, the link between the Catalan issue and the democratic issue is very important to show. So I think that is one of the reasons why we should make it clear that it's a European affair. Thank you very much. So, thank you. Moltes gràcies a tots. Ivo Weigel, Eleonora Forensa i Izaskun Bilbao. Us demanarem que reprengueu els vostres seients. You want to take your seats on... Yeah, that's for later. They're going to need it. Molt bé. Thank you. I m'agradaria que pugessin a l'escenari ara l'eurodiputat per Esquerra Republicana de Catalunya, Josep Maria Terricabras, i l'eurodiputat del PDeCAT, Ramon Tremosa, que clouran l'acte. Bé, bon dia a tothom, moltes gràcies. El Parlament Europeu ens donen un o 2 minuts de torn de paraula i farem també el mateix aquí perquè hi ha amb uns agraïments, el primer terme, als nostres assistents parlamentaris. Sense la seva feina això no seria possible, no només aquest acte, sinó totes les coses que fem els eurodiputats, passant per l'agenda, els viatges, la preparació de les reunions i tantíssimes altres coses. Moltíssimes gràcies als que són aquí i als que no es veuen, perquè un aplaudiment, exactament, sí. Després, un altre agraïment als eurodiputats que han vingut avui aquí. Aquesta plataforma de diàleg no només serveix una molt noble causa, sinó que té costos creixents, perquè comença a haver-hi no només cartes o e-mails o comentaris perquè aquests diputats es donguin de baixa d'aquesta plataforma, sinó que ja estem entrant en actituds agressives que passen els crits i que passen els cops de porta. Ja hi ha eurodiputats espanyols que es comporten de manera molt agressiva i que encara tenen la barra de dir que són ells els que pateixen la violència. Per tant, moltíssimes gràcies una altra vegada als eurodiputats que sou aquí per haver vingut. I finalment, és molt important denunciar la impressionant mentida d'estat que s'està construint en relació als presos polítics i als exiliats polítics. Perquè dir que hi ha hagut comportaments violents, o avui el
president Felipe González em sembla que ha tornat a parlar que som nazis i aquestes coses, és d'una indecència espectacular. I a més quan els que coneixem en l'Oriol i el Raül i els altres presoners polítics són bellíssimes persones. Jo en el cas concret amb l'Oriol Junqueras hi havia estudiat a la universitat i per tant en el Parlament Europeu ens vam retrobar i va ser una temporada molt bonica de col·laboració, però és que a més amb el Raül tinc tantíssimes anècdotes que demostren la seva humanitat, com per exemple recordo el primer dia de l'Oriol Junqueras i jo al Parlament Europeu que no sabíem ni on era la porta d'entrada i en Raül ens va veure pel passadís, ell portava 5 anys i va dir anem a dinar tots tres i us explicaré coses. I en aquest sentit jo el 2014 vaig fer el mateix amb els 2 eurodiputats d'Esquerra que eren nous a la casa per dir, perquè és una tradició bonica d'acollir, de parlar per sobre de les diferències ideològiques o de partit que tenim, la bondat del Raül i de l'Oriol, que hi hagi aquesta operació i dels consellers amb els quals jo no he treballat, perquè ells estaven a Catalunya i nosaltres a fora, però de les persones que són a la presó és doblement vergonyós que es vulgui construir un relat fals i per això us convido a que vosaltres sigueu testimonis d'aquesta i denunciem aquesta manipulació que s'està fent a nivell estatal per terra, mar i aire. Gràcies per ser aquí, gràcies als eurodiputats que han vingut i que aquest acte ens doni més força per continuar endavant en la lluita pacífica i democràtica dels nostres ideals. Moltes gràcies. Bon dia, una paraula final, doncs. Les coses que ha dit en Ramon són absolutament veritat, només afegir una cosa, a mi trobar la porta em va costar 8 mesos, ell és molt més espavilat, vull dir, l'edifici és molt complicat i molt gran, oi? I sobre la feina dels nostres assistents és absolutament magnífica, sense ells no seríem res, amb ells també som poca cosa, no us penseu, però sense ells no seríem res. And thank you very much, Ivo, grazie mille, muchas gracias por vuestra presencia aquí, que se aprecia mucho. Permeteu-me de dir una cosa que s'ha dit ja pràcticament tot, i el més interessant ja s'ha dit, però quan parlem de diàleg, em sembla que és molt important adonar-nos d'una cosa que potser no hi pensem prou, i és que la situació... Lo ha detto Eleonora, che era una questione di ignoranza anche. La veritat és que s'ignora de què va a Espanya des de poc després dels Pirineus cap amunt. Vull dir, molts encara es pensen que morta la cuca, mort el verí, i que per tant quan va morir Franco això va canviar de cop, i ja està. I no és veritat, ho sabem nosaltres, però ells no ho saben. Els agrada anar a Mallorca, els agrada venir aquí, els agraden aquestes coses, però ho desconeixen. I permeteu-me que faci servir una expressió que a mi em sembla extraordinàriament significativa, sobretot ara que tenim el president a Alemanya i que Alemanya està més present en les reflexions. Una expressió alemanya antiga, molt antiga, molt antiga. Nosaltres, els catalans, quan volem dir que una cosa ens sona estranya, que no la coneixem, diem que ens sona xinès. Ells diuen, das kommt mir wie ein spanisches Dorf vor. Això em sembla un poble alemany. Un poble espanyol, perdó. Els alemanys diuen, això em sembla un poble espanyol. Volem dir, no ho entenem. Encara estem aquí. És a dir, no entenen. I és un fet històric. Per tant, una de les nostres feines és explicar què passa. I uns amics i unes amigues sueques que estan a la plataforma i que fan una activitat molt maca a Suècia, em van dir l'altre dia que feien una cosa que vaig pensar tenen tota la raó. Diu, no, ja no parlem de Catalunya, parlem d'Espanya. Que sàpiguen com va Espanya, que sàpiguen què és Espanya. I l'altre dia una col·lega, us puc posar exemples, una col·lega holandesa, amiga perquè ens tractem bé i la gent mira de ser amable, però que era contrària a la nostra causa, amb un acte públic, va i diu és que a Europa tenim molts problemes, per exemple, a Hongria, a Polònia, a Espanya. I vaig pensar, mira, esclar que canvien les coses. I una que hi havia, una britànica, la Gil, que era allà present, va fer
Va fer que sí. És a dir, està canviant l'ambient bàsicament perquè hi ha més coneixement de la situació. És a dir, donar a conèixer el que passa és d'una importància absolutament extraordinària. I per això aquesta plataforma ho fa, denunciem, però no només denunciem, sinó que informem. I ho haurem de fer segurament a altres llocs d'Europa, perquè això pot ser molt important. I encara una cosa final, i és que l'Europa que tots volem, tots els que fem aquestes coses, no ens confessem pas com a euroescèptics, no som euroescèptics. Sense Europa, els pobles d'Europa tenen un futur penós, però penós, ens ho mirem per tant, hem de tenir una Europa ben construïda, sòlida, no només a nivell econòmic, sinó a nivell de drets humans, etc. Però sí que som eurocrítics en som, perquè algunes coses d'aquesta Europa estan anant francament molt malament. I per això és tan important d'entendre que allò que a Catalunya voldríem fer, que a mi em sembla que ho puc reduir gairebé a una frase, dir que a Catalunya jo vull un país que accepti les diferències i combati les desigualtats. Això és el que jo vull, que accepti les diferències i combati-les. I aquesta és l'Europa que també vull, és l'Europa que volem. En aquest sentit, quan en Martí ho ha dit abans, doncs és veritat, nosaltres pensem que ens interessa molt Europa, però que a Europa li interessa molt la Catalunya que nosaltres volem. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Endavant. Gràcies. Moltes gràcies, Ramon Tremosa, moltes gràcies, Josep Maria Terricabres. Molt bé, i ara per tancar l'acte convidarem un altre cop que vingui el Quartet Brossa, que ens interpretarà l'himne a l'alegria. Després d'això hi ha un petit refrigeri al pati de baix, al pati de carruatges, perquè pugueu continuar fent les preguntes que vulgueu fer. I moltes gràcies a tots per la vostra assistència, moltes gràcies per les preguntes i per la participació i moltes gràcies a tots els conferenciants d'avui. A tots vosaltres, el Quartet Brossa.
Abans de marxar m'agradaria demanar als ponents que heu sigut aquí que si podeu pujar a l'escenari, que es farà una foto de grup. I la resta ens retrobem a baix al pati dels carruatges on s'oferirà aquest petit refrigeri.